un ens n'anem, nos vamos, nosotros nos vamos, vosotros vendréis con nosotros. Quan va arribar. Roser, Loire dirà. Arranzal de Oli.
en nom de l'Assemblea Nacional Catalana, us faig arribar la nostra salutació i el nostre agraïment al suport que representen la celebració de 5 cadenes humanes a les ciutats de Gasteiz, Bilbao, Iruña, Donostia i Hendaia. Aquestes 5 cadenes se sumen al centenar llarg d'altres cadenes semblants que s'estan fent aquestes darreres setmanes arreu del món. Aquestes més de 100 cadenes són el precedent perfecte de la gran cadena humana que unirà els extrems nord i sud de Catalunya el proper 11 de setembre. Aquesta cadena de més de 400 quilòmetres representa l'inici de la via catalana cap a la independència, que ens ha de dur no més tard del 14 de setembre de 2014 a la celebració d'un referèndum d'autodeterminació on els catalans decidirem, no ho dubteu, la constitució del proper estat lliure d'Europa, la República Catalana. Moltes gràcies pel vostre suport, per la vostra solidaritat i accepteu la nostra invitació a seguir el nostre camí. Visca Catalunya lliure! Visca! Gora Euskal Herria Escatutà! Gora! Us n'anarem, nos vamos. Nosotros nos vamos. Vosotros vendréis con nosotros. Gràcies.